Més que res, el primer número serà una presentació de la línia editorial, és a dir, el nostre manifest d'intencions de nosaltres com a Entesa per Calella, i aleshores doncs, hi haurà tres o quatre visions d'alguns aspectes doncs, que estem veient a la ciutat, de coses que han passat o de com veiem en aquests moments, d'alguna mancança i també mai sense deixar doncs, de posar-hi també les coses que considerem favorables i que també es facin bé. La idea seria que trimestral, en principi seria trimestral, però no deixem de que si hi ha alguna mena de fet important, algun moment que sigui interessant per la ciutat, doncs aleshores potser puguem doncs, fer-ho una mica més sovint o que es retardés una mica, però en principi seria trimestral.